Doncs ja som a plató. Em venen tantes preguntes al cap. Avui amb el convidat que tenim, Sergi Vila. Bon dia. Bon dia. El Sergi és un noi de Calella que durant uns mesos ha estat col·laborant com a voluntari. No, sí? En nòmina. Treballant, en aquest cas, amb el vaixell d'Open Arms. Què tal, Sergi? Molt bé. Quan fa que has tornat? Costa't una miqueta doncs, el micro. Doncs ara vaig tornar el juliol, 15 de juliol. I vas col·laborar des del 2018, sí, des de uns 10 mesos, més, sí, o menys, més o menys? Uns 10 mesos. Com arribes tu a contactar amb l'ONG Open Arms? Doncs bé, jo he tingut un bagatge que sempre ha sigut en el món del socorrisme i del rescat, i junt als meus estudis de patró d'altura i havent treballat amb vaixells, vaig voler unir conceptes, passava una cosa que era una alarma social, i vaig dir, jo em veig capacitat per donar un cop de mà, vaig anar per fer-me voluntari de socorrisme. I em van dir, mira, degut al teu currículum, tenim una plaça, si vols, per portar, en aquest cas, l'embarcació de rescat de l'Open Arms. I sí, sí. Vaig deixar la meva feina i vaig anar a Open Arms. L'embarcació de rescat és aquella petita que surt del vaixell. Sí, en té dues, que una vegada hi ha un rescat es despleguen, i amb la seva tripulació cada una anem sempre en contacte amb el pont de comandament del barco, anem a rescatar. Uh-huh. I el primer dia que tens contacte amb aquest vaixell, amb aquesta ONG, com el recordes? Molt bé, perquè tothom que treballi o hagi treballat a la Marina Mercant veurà que un vaixell no és una democràcia, un vaixell és normes, tal, i tot i que dintre sempre a l'Open Arms i a qualsevol vaixell és un tipus d'embarcació sempre estricta i de normes, no deixa de ser una ONG i és un tracte molt, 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 molt afable. Uh-huh. Això et volia preguntar, quin és l'ambient que tu trobes quan puges per primera vegada aquest vaixell, que suposo que és un vaixell que tu també, igual que molts de nosaltres, hem vist tantes vegades a través de la petita pantalla, no? El primer dia que puges al capdamunt, mira, ara veiem imatges del vaixell. Com recordes aquest primer dia de pujar damunt d'aquest vaixell que has vist tantes vegades en imatges, no? Primer el que diu tothom. Quan arribes dius, sembla més petit del que sembla per la tele. Sí. Però bueno, molt bé, perquè és com un museu flotant, perquè les vides que hi han passat per sobre, les històries que han passat per sobre, els passadissos del vaixell, hi ha fotos, hi ha imatges del que ha passat, i clar, tu entres per la porta i fins que no t'habitues i tal, i estàs ja en el teu camarot, penses, ostres, formo part de l'Open Arms, i això és una passada. Clar. Això és increïble. Clar, hi ha un moment, suposo, que et contactes amb la realitat i dius, ostres, estic aquí, no? Estic sí. Aquí en allò que jo havia vist tantes vegades a través de la petita pantalla. Contactes, no?, amb la realitat quan puges i després et puc dir que fins fa un mes no he tornat a contactar amb la realitat. Amb el que ha passat a bordo. Sí? I amb el que continua passant. Just avui, un rescat de 73 persones. Arribarem a això de la cuirassa, perquè ara en parlàvem abans de començar l'entrevista. No em vull ni imaginar el que han vist els teus ulls. Supera la realitat el que havies imaginat? Et fa veure la realitat. Et fa veure la realitat. Tu pensaves que podies superar la realitat, però allò ho és. I veus que tot el que tu has estat visquent és una realitat paral·lela. Et fa ordenar molt bé les teves prioritats. És una passada. El que veus és molt, molt gros. Perquè tu t'ensenyen sempre des de que fas qualsevol estudi, el que sigui, t'ensenyen a rescatar una persona. No t'ensenyen a rescatar 600. No t'ensenyen a estar les 24 hores del dia rescatant. Uh-huh. Això no hi ha cap llibre que ho ensenyi. Perquè tu ja venies de... Sí. Del món del rescat, sí, no? Sí, venia del món de l'emergència, com t'he dit, venia del socorrisme i del món dels vaixells. Uh-huh. I clar, hi havia una demanda que era, es necessitava rescat en el mar. Jo tenia aquests coneixements, millors o pitjors, però vaig pensar, és una realitat que està passant, jo puc fer-hi alguna cosa, he de fer el que pugui i el que sigui per m'ajudar. Uh-huh. Però hi ha altres problemes, que hi ha altres ONGs, que em sap greu perquè jo no puc ajudar. Jo admeto que no puc ajudar, més que potser donant alguna aportació tal, però aquesta, que pots ajudar a primera línia, trobo que és primordial, vamos. Amb l'educació que he rebut, i que suposo que ha rebut la majoria de gent d'aquí, si hi ha un problema, tu el que has de fer és actuar. No serveix de res mirar-te'l des de casa. Sí, el que passa que ara comentàvem amb el Sergi, no? No sé si tothom està preparat
per embastir emocionalment tot el que es viu allà al Catamunt, no? No, he d'admetre que no. Inclús, no sé si et diria que nosaltres els que hi treballàvem, però clar, cadascú es pren això d'una manera, explota d'una manera o ho absorbeix d'una manera. Això cadascú és diferent. Però sí que és veritat que la gent que puja al barco, que no té a veure o no està acostumat amb aquest món, amb aquest món em refereixo al rescat, ningú s'acostuma... Sí, al món del salvament, no? Ningú s'acostuma a el que passa al Mediterrani. Clar, s'ho prenen la majoria, no de la mateixa manera, però molt semblant. O sigui, el que són gent no habituada, com cuiners, periodistes, alguns metges que estan sempre fent intrahospitalari i venen allà, clar, doncs veus que si un li dona per menjar molt, l'altre que s'hi va plorar després de cara de rescat al seu camarot, veus que la gent desapareix, però bueno, és normal. Això fa també, haver-hi aquests alts i baixos emocionals fa que hi ha baixos, però hi ha molts alts. Hem passat Nadal a bordo, hem passat Cap d'Any a bordo, amb gent a bordo, amb rescatats a bordo, i clar, això fa també que tinguis les desil·lusions més grosses, però les alegries més grosses també les hagis passat a bordo. Com recordes el teu primer rescat? El meu primer rescat va ser al Mar d'Alboran, a Andalusia, i el recordo emocionant, però amb molta metodologia, amb molt de protocol, perquè abans de cada rescat, sempre abans de sortir del moll, fem moltíssimes pràctiques, moltes. O sigui, tot el que és l'operació de baixar l'embarcació, tot el que és rescatar, fem amb l'altra embarcació com si fos una patera. I clar, una vegada arribes, el bo que tenim és que la mar sola està en calma, perquè surten quan la mar està en calma, no sempre, també hem fet rescats amb la mar més brava, i això, el recordo protocolari i fent aquí sempre el que estem entrenats a fer. A qui va rescatar? Quantes persones? La primera va ser una patera de... Clar, hem de diferenciar Mar d'Alboran de Líbia, del Mediterrani. Mar d'Alboran és un contagotes imparable. O sigui, són barquetes de 12, 20, però no paren. Quan dius imparable, què vols dir? A que totes hores? Arriba cada dia, cada any. Salvament Marítim no ho publica, però arriba cada dia, cada dia. Tinc companys al sud d'Espanya que em diuen, no, que no puc fer el manteniment de l'embarcació perquè és que estem cada dia sortint. Rescatant. I el meu rescat va ser un d'aquests, va ser una patera de fusta de 15 persones, però clar, aquell mateix dia en vaig fer 3 més. I clar, això és un entrenament perfecte pel que després veuria al Mediterrani Central. I què expliquen aquestes persones? Això és una... Vosaltres que teniu... És una tantes gran hores per parlar amb ells, no? I amb elles, no? Mm. És una gran clau, aquesta, per fer-te la curassa. No saber històries. Perquè hem comès l'error de saber històries i són les que t'emportes a casa. Són molt heavies. O sigui, per sort els mitjans no diuen ni la meitat del que passa a aquesta gent. Per sort, entre cometes. Perquè entenc que sí que s'ha de saber, però no s'ha de fer un abús dels mitjans d'això, perquè també aquesta gent té dret a la intimitat. Però t'expliquen per on t'han passat. De fet, en l'últim rescat, en el de Nadal, els hi vam donar un mapa d'Àfrica i els hi vam dir que ens relatessin per on t'havien passat. El circuit que havien fet. I clar, n'hi havia que et deien que havien estat 3 anys. 3 anys, els tornen, els militars libis, 2 anys més, i bueno, aquí m'he de filtrar, però de violacions cap amunt. Entre totes, i no precisament només a homes ni dones. També criatures. Sí. I això com es gestiona? Personalment? Com es gestiona? No siguin... Clar, jo et dic el meu cas. Cadascú a bordo, més o menys, et pot dir el seu. No gestionant potser 100% la realitat. No empatitzant. Costa molt, eh? Però això m'entendrà tot el món que treballi a l'emergència. Solament. Sí. A qualsevol tipus d'emergència m'entendrà que no pots empatitzar amb cada cas, tot i que costi, perquè és que si no sí que t'ho emportes a casa i no serveixes per la següent. Clar, tu has de pensar que els voluntaris sí que fan un mes, tenim un equip de psicòlegs i tal, però els voluntaris fan un mes i se'n van a casa. I si volen no tornen mai més, nosaltres hem de tornar. I clar, si deixes que t'afecti,
no serveixes, per tant no podràs rescatar i no podràs fer el bé que necessites. Clar, perquè la gent que fa de voluntària només els deixen estar un mes per la seva pròpia salut. Correcte. És a dir, per la seva integritat, per la seva salut emocional, no? Correcte, si més endavant volen tornar, estan oberts a tornar. Només faltaria, perquè quan més experiència tinguin, millor. Però a priori, no. No, no els deixen tornar immediatament. I has pogut posar una curassa en tots i cadascun dels casos o n'hi ha algun que te l'emportis cada dia a dormir? Sincerament, no. No m'emporto cap a dormir, però crec que tard o d'hora algun dia sortirà. Sí? Perquè me conec tots els casos que he tingut. Clar, en el meu cas he tingut com unes 700 persones en tots els rescats. I no me l'emporto, però sé que algun dia sortirà. Potser no demà, potser d'aquí 20 anys o potser quan em faci gran. Però te n'adones molt més del que fas quan veus els mitjans i quan a casa teva et pregunten el què, no? Mm-hmm. Perquè a bordo tenim internet satelitari, pots trucar sempre a casa. Sí. I això te n'adones quan a casa dius, hosti, és que t'hem vist a la tele, estàs bé? I jo, sí, estem perfectament. Per què? I em diuen, home, tu ets conscient del que estàs fent? I dic, no. Vols dir que si tu pensessis no ho faries, no? No, jo estic fent el que m'agrada. Mm-hmm. A mi m'encanta el món del rescat i hi ha un drama. Òbviament has de conèixer per què estàs rescatant, no només vas a rescatar persones, has de conèixer el per què. I és molt important. Dius, hi ha un drama. Què és allò que encara no sabem, que no ens ha arribat, que els mitjans encara no expliquem? Per què no ens arriba, per què no ho sabem? Clar. Dius, jo... no s'explica tot el que passa al Tamar, no? Perquè no s'expliquen les històries personals. I això jo trobo que fins un punt està bé. Perquè si jo sóc una persona que em veig abocada a deixar els meus somnis o les meves aspiracions i haver d'anar per un futur millor amb el meu fill, amb el meu avi, amb qui sigui, al mar, és per un motiu molt greu, perquè jo crec que a forces ningú vol marxar de casa. I clar, tu has d'entendre això, no fer-ho públic, perquè aquesta gent té dret a quan arribi aquí, si ho aconsegueix, poder tenir una vida nova, entre cometes, i poder tirar endavant, no estar arrastrant el teu passat. Uh-huh. I això està bé que potser els mitjans no hi arribin. El que passa que aquí també hi ha les màfies, no? Que també els hi cobren molts diners per poder embarcar en unes condicions com les que ja sabem la majoria, no? Clar, què els hi venen perquè es juguin la vida d'aquesta manera? La vida d'ells, la vida de les criatures... Tant el límit està en el seu país perquè realment hagin de passar per això? Clar, això, ja tinguem nosaltres, la curassa nostra és dedicar-nos simplement al rescat. Després hi ha altres ens de la ONG que sí que comencen a fer un projecte a la base on surt el problema, però nosaltres ens dediquem simplement al rescat. Però clar, el que deies de les màfies, és com si tu agafessis un tiquet per un ferri o per un creuer. Hi ha diferents classes. Doncs a dintre una patera també. N'hi ha que són de fusta, que tenen tres cobertes. Mal ha dit tres cobertes perquè la tercera, la de baix, és l'espai del motor. Perdona, tres cobertes? Tres espais, tres plantes on ells poden estar. Sí. Clar, els de dalt de tot que van a l'aire paguen un preu alt, els que van a la meitat paguen un preu mitjà, i els que paguen un preu baix perquè no tenen més van amb el motor, amb els escapes, amb tots els gasos, i que són els que primer moren. Perquè clar, si són un tipus d'embarcació que si el motor para, la bomba de xic és una cosa que extreu aigua, sempre del barco, sí, de qualsevol barco, si el motor es para, aquella bomba es para. Clar, allò es nega d'aigua. Entra d'aigua. I la gent no pot sortir perquè té gent a dalt. Mm-hmm. Preparant l'entrevista amb el Sergi em comentaves que fins i tot persecucions militars, no? Has patit, sí, estant tu al capdamunt del vaixell, ens ho pots explicar? Sí, i això és una de les coses que quan aquest mateix dia, quan ens ha passat diverses vegades, però aquest en concret, truques a casa després, et pregunten què tal i tu li dius que molt bé, que un dia més, que no ha passat res. No, és a dir, que pel que veig vosaltres allà damunt del vaixell viviu com una realitat diferent, no? A la que nosaltres percebem des d'aquí. Sí, clar. Vivim cada minut a minut d'un drama.
I el que deies de la persecució, doncs clar, nosaltres ens movem, això és una mica de la legislació marítim, però seré ràpid, ens movem just abans d'arribar a les 24 milles d'un país, que és on legalment no poden aturar-nos, no poden fer-nos res, perquè no tenen potestat legisladora. I clar, nosaltres vam fer un rescat aquí, sempre en aigües internacionals, i jo portava en aquell cas 26 persones a bord, amb una llanxa de 12 metres. I clar, et comencen a perseguir amb una patrullera, tenen metralletes. A mi no m'han disparat, hi ha companys que han disparat a l'aire, i bueno, com que és aigües internacionals i t'has après la legislació, ells et diuen per un megàfon que els entreguis a la gent. Si fos un altre país, només faltaria, és l'autoritat, jo els hi... Tot i que allà no tinguin poder legislatiu, jo els entrego. Clar. Però clar, la norma diu, la norma que qualsevol país que té, si en diu estat ribereny, que té mar en el seu terreny, està obligat a complir unes normes. I aquestes normes són que si tu tens un rescatat, l'has de portar al port segur més proper. Nosaltres on estem més a prop és de Líbia. Però Líbia no és un país segur, perquè està en guerra. Per tant, no els hem de portar a Líbia. Per això sempre anem cap a Malta, cap a Itàlia, perquè són les més properes, després França i després Espanya. Però hi ha molts ports que no es deixen entrar. Clar, però aquí està el que no compleixen la llei. Molts polítics sempre s'omplen la boca de voler complir la llei, i la llei és claríssima. Tot i que tu com a país facis la teva llei, hi ha una llei per sobre, que és la marítima, que tu has de complir perquè tu ets un país escrit a l'OMI, que l'has de complir, i sistemàticament no la compleixes. I el... Clar, nosaltres sempre fem pas per pas perquè no se'ns pugui dir que no la complim. Sempre és el país més proper segur, després l'altre, després l'altre, que és molt greu que ja donem per sentat que un ens dirà que no, l'altre que no, l'altre que no. Però, bueno, i això... Bueno, de fet, últimament heu estat dies i dies amb gent damunt del barco, no? Sí, que no sí, hi havia manera de desembarcar-los, no? Va sortir tots els mitjans i justament és per això. És perquè hi ha gent que, al final, tots són vots, i si tu... no deixes entrar aquesta gent, com que ara mateix està proliferant l'ultradreta, són més vots i ja està. És tan senzill com això. Et saltes unes lleis, però com que la gent de carrer no entén de lleis marítimes, això no es veurà reflectit en vots. Per tant, passa. De fet, els governs no es veuen amb bons ulls. Diuen que sou l'efecte crida, no? Sí, però això de l'efecte crida a mi em fa molta gràcia, perquè al final t'has d'aprendre així, eh? Com la gent, a mi m'han criticat, bueno, a mi, el vaixell, ens han criticat de que com és que porteu gent aquí robant-nos la feina, tal. Al final és falta d'empatia, jo ho dic. Al principi m'emprenyava, però després és que és falta d'empatia. Falta d'empatia o falta d'humanitat? Les dues, i d'educació. I d'educació. Però, bueno, i al final això de l'efecte crida a mi em fa gràcia. Si un vaixell, o dos o tres, són tan poderosos com per... que a tota Àfrica arribi la notícia de que hi ha un vaixell i de que et rescatarà, quan no saps si hi serà o no, quin poder que tenim, no? Per mi un efecte crida és tenir el gasoil més barat, tenir els mòbils més baratos i al final tenir tot el que s'extreu d'Àfrica, de la despensa d'Àfrica, sense donar-los res a canvi. Això és un efecte crida per mi, que és al principi pel que venen. Si un dels països principals productors d'armes, que és, per exemple, Espanya, no els hi vengués armes en els conflictes que tenen, seria un punt menys, això és opinió meva, eh? Seria un punt menys perquè tinguessin menys conflictes i la gent no hagués d'escapar dels llocs i vingués aquí. Això és un efecte crida, per mi. Em comentaves que un dels moments més colpidors per tu va ser el Nadal, que vas viure al cap de dalt de l'embarcació, no? Fins i tot em deies que els hi vas construir un cagatió en els nens, no? Clar, això de Nadal, jo ho vaig ficar, crec que va ser Instagram, dic que jo li he de dir, per exemple, a meva germana que no passaré el Nadal amb ella, perquè hi ha gent que, meva germana d'uns anys, que necessita intentar tenir un Nadal. Siguin cristians o no, això ja no hi entro. Aquí ja no, sí, ja no cal entrar-hi en aquí. Però que puguin tenir un futur, clar. És el primer Nadal que no passo a casa i ho tornaria a fer. M'encanta estar amb la meva família, només faltaria, però ho tornaria a fer, sens dubte. I el del cagatió, clar, va ser bo perquè nosaltres ja teníem previst que passaríem el Nadal fora, no sabíem si rescataríem o no,
Però sí, sí, ja que... Clar, els hem de gestionar les emocions a bordo una vegada els hem rescatat. I això és molt important perquè la gent entra... Nosaltres hem de tenir uns dies a bordo i no sabem quants. Nosaltres aquests en concret, els del Cagatí, els vam tenir... Crec que van ser 7 dies, una setmana. Clar, això és un caos logístic de que els hem de donar de menjar, d'esmorzar, de dinar i de sopar, mantes i sobretot gestionar les emocions. Arriben... Perquè, perdona, aquesta gent quan està damunt de l'embarcació dorm al ras? Sí, dormen a coberta, la tenim més o menys preparada, hem d'entendre que és un remolcador, i la tenim més o menys preparada, que és amb un toldo, amb uns mamparos... Amb uns paravents, sí, no? Sí, exacte, amb uns paravents, i el terra és de fusta, el tenim aïllat, perquè no sigui tan fred. D'acord, d'acord. Tot i això, a vegades entra vent, però clar... Hem d'entendre que som una ONG que, entre cometes, fem el que podem i no és un hotel 5 estrelles, sinó que els estem rescatant de l'amor. Sí, sí. I això els hem de gestionar les emocions, perquè ells entren, estan molt animats perquè es pensen que ja està, que Europa és el futur. Clar, tu això no els hi pots dir que no, que Europa està en uns moments baixos, perquè qui sóc jo per treure-li les emocions a algú que potser sí que ho aconsegueix. Per tant, sempre cap amunt. Entren molt emocionats, passen els dies... Per exemple, en aquest cas de Nadal, nosaltres el tercer o quart dia ja sabíem que aniríem a Espanya, que aniríem al sud d'Espanya. Això és tot el Mediterrani sencer. Per tant, vam calcular que si teníem que tenir una travessia sencera de tot el Mediterrani, com calcular-hi les emocions. No els hi vam dir que anàvem a Espanya perquè encara estaven animats. Quan va començar a caure i hi havia alguna baralla i tal, allà els hi vam dir, mira, que anem a Espanya. Així és tornar a sortir el bon humor de la gent. Quan tornava a caure, els hi vam treure el cagatió. I així anar arribant... Clar, has d'anar fent digestió d'emocions, no? Els nens com ho viuen? Perquè hi ha molts nens també al capdamunt. No en són gens conscients. Perquè són els primers que a la tarda, al mateix dia, ja estan rient, ja estan jugant. Per això no en són gens conscients. Hem tingut nens de totes les edats. En aquest de Nadal vam tenir un nen de 2 dies. Clar, fas càlculs i dius, ostres... Nen de 2 dies que potser la mare ha parit damunt de l'embarcació, no? Fas càlculs i dius, aquesta mare ha parit a sobre o gairebé abans de sortir? Sí, sí. Que en aquest cas la van haver d'evacuar en helicòpter. Perquè tenim un metge i un infermer sempre a bordo i van decidir que s'havia d'evacuar. I a Malta va venir un helicòpter i se'l van portar. Has vist morir moltes criatures, Sergi? No, per sort no. Per això no he tingut aquesta imatge. Potser aquesta sí que me la portaria a casa. Però... Gent sí. Gran sí. Però per sort la criatura no. I com és aquest moment? Aquest contacte amb la mort d'aquestes persones? És més curassa. Quan més jove, més impacta. Però és més curassa. No pots parar-te... els deixes als últims, primer treus a la gent viva i... Perquè damunt d'aquestes embarcacions, com deies abans, hi arriba gent amb vida, òbviament, però també n'hi arriben que l'han perdut pel trajecte, no? Perquè ja venen d'una situació dolenta i perillosa i es fiquen en un barco on ningú, o gairebé ningú, sap nedar. Aquesta és una altra, dius clar... És que, a més, la majoria d'aquestes persones, si cauen a l'aigua, s'afoguen, no? No saben nedar. Clar, per juntar el que dèiem de la curassa i d'això que no saben nedar, nosaltres tenim un sistema que ens apropem a l'embarcació i si algú salta, jo el primer que faig és retirar la meva embarcació i sortir i deixar aquella persona a l'aigua. I clar, quan jo ho explico alguna vegada això, em diuen, ostres, però com ets capaç? Dius, perquè si aquesta persona sap saltar i salta, sap nedar. No t'arrisques a llançar-te si no saps nedar. I si jo vaig a buscar aquesta persona, encara que sàpiga nedar, això sí que serà un efecte crida i començarà a tirar gent a l'aigua que no sap nedar i llavors tenim un problema. Aquí a Calella saps que hem tingut un conflicte amb el tema dels menors no acompanyats? Sí. Molts d'aquests nanos han arribat a Calella amb aquestes situacions. Com ho valores tu, això, Sergi? Que hi hagi gent que no els vulgui, que els vulgui fora de Calella? Bueno, és fàcil... senyalar, jo tampoc no sóc un expert d'aquest tema, home, no ets un expert d'aquest tema, però ets algú
que ha estat durant un temps considerable en contacte amb aquestes persones. Sí, per però tant, en el moment més... Penso que el teu testimoni és molt valuós. Sí, bueno, jo he estat en el moment més candent, més que són més vulnerables. Aquí ja tenen un petit bagatge. I tal. Jo sí, penso però són que nanos que també han arribat aquí... molts d'ells jugant-se la vida sí, i sols, sí. A més, no? I sols. Clar, jo penso que l'adolescència és difícil a tots els països. A tu, si potser no fem una gestió com a país d'aquesta gent, i adolescents conflictius n'hi ha a tot arreu, però és més fàcil senyalar sempre el que ve de fora, perquè és un problema que sí que et pots treure de sobre. En canvi, si és un menor, un adolescent, perquè al final són adolescents, el que dona problemes aquí és que els seus pares no l'han educat bé, que el sistema no l'ha educat bé, però clar, si ve de fora és més fàcil dir-li que se'n vagi. Però aquí torna a haver-hi falta d'empatia, perquè aquí on tu veus un adolescent conflictiu és un adolescent que potser el teu fill no seria capaç de passar per una situació de ficar-se sota un camió, de ficar-se de ficar-se en un vaixell, en una patera, escapant del seu país per intentar donar-li un futur més bo als seus pares. Venint sol, eh? Venint sol. Venint sol. Deixant la seva família. Clar. I tornaries, Sergi? I tant. I tant, sí, tornaria. Cegament. Però clar, ara tinc una feina que em dona estabilitat, també té a veure amb el salvament, i sí, sí, ho tinc claríssim, que hi tornaria. De fet, si algun dia tinc espai, hi tornaré, vamos, segur. Això no té aturador? Sí, sí que el té. Són els governs. Nosaltres no. Sí que el té, però no aturarà. No ho faran. Perquè voldran recursos sempre més barats. Per tant, no s'aturarà. Es taparan algunes fronteres, se n'obriran de noves, però personalment penso que no s'aturarà. Com és que no han sortit més open arms? Bueno... Sí que n'hi ha, però no tenen tanta cobertura mediàtica. Sí que al País Basc hi ha una, a Itàlia en una altra, holandesa, alemana... Però Open Arms ha sabut fer molt bé la gestió de la publicitat. I això fa que tingui més mitjans i això fa que pugui rescatar més. Perquè té molts mitjans, Open Arms? Dos vaixells. Dos vaixells. Té l'Astral, que és el veler, és un veler gros, i té l'Open Arms, que és un antic remolcador de Bilbao. Clar, i tot això com ho manté? Amb donacions. Amb donacions. 95% de... Perquè no és... A veure, treure un barc, treure un vaixell alta mar, o treure un vaixell, només que tregués un vaixell per anar a pescar, hi ha els diners que val, no? Vull dir que no em vull imaginar el que val un dia d'Open Arms. Que la gent faci càlculs de gasoil, el que val omplir, el que val litre, doncs hi queden més de 50.000 litres de gasoil. I això us ho ventileu vosaltres en res? Déu-n'hi-do, sí. Depèn de la navegació, però sí. Però per sort, el 90, crec que és 90 o 95% és donació privada. I funciona molt bé. Ara t'has passat a salvament marítim. Sí. Més estable i més tranquil. Sí, sí. En la regió on estic jo, que és a Barcelona, és més tranquil. Els companys del sud d'Espanya continuen... A tope. A tope, sí, sí. I si cal, jo hi vaig, això només faltaria. Però sí, jo tinc una plaça a salvament marítim a Barcelona i és una feina, tot i que està dintre del rescat i m'encanta, és diferent. És diferent perquè socorrem més embarcacions que no... També persones, també hem tingut un estiu mogudet, però... És més embarcacions. Sí? Es fan molts rescats aquí a l'estiu, en aquesta zona? Jo pensava que menys. Siguent jo de la zona, pensava que menys, però te n'adones compte de que... És una altra, entre cometes, com parlàvem abans, no? Realitat paral·lela. Sí. De que no te'n dones compte i estàs... I passen incendis, passen morts, passen remolcs, evacuacions sanitàries dels creuers, de tot. Cosa que m'agrada molt. Sí? T'agrada? Tu vius molt la teva feina. Sí, sí, sí. Estàs fet de... Bueno, el que dèiem abans, no? Que hi ha gent que està feta d'una pasta especial. Jo crec que el Sergi és una d'aquestes persones, no? Que esteu fets d'una pasta especial, la gent que feu salvament, Sergi. Tu em diràs que no. Jo no ho veig. Perquè ell em diu, no estem fets d'una pasta especial. Senzillament, intentem no empatitzar, no? Però jo penso que per no empatitzar...
Has de ser d'una pasta especial. Quina edat tens, per cert? Jo 31. 31. Jo crec que cada persona, i no és falsa modèstia, però jo crec que cada persona serveix per un comès en concret. Jo no podria estar fent un programa de ràdio cada dia. Jo no podria estar fent, no sé, treballar amb gent discapacitada cada dia. Per mi aquella gent ho és tot. Aquí no podries posar la cuirassa? No. És curiós, això. No podria. És a dir, ets capaç de posar la cuirassa en situacions extremes de mort i de les persones, i en canvi aquí no series capaç de posar-la. Sí, perquè el component de l'open arms o de qualsevol, això m'entendrà la gent del món de l'emergència, és l'adrenalina. És el que estiguis menjant i de cop, bum, corre, vesteix-te, surt. I això és impagable. Els teus pares deuen estar molt orgullosos de tu. Se'ls hauria de preguntar a ells. És entre amor-odi, no? Perquè és com un... És molt bo el que estàs fent, però que ho faci un altre, perquè és perillós, no? Però sí, suposo que sí. Sergi, enhorabona. Moltes gràcies. I merci per fer la cobertura d'aquest món, perquè ho necessita. Pots tornar quan vulguis a explicar-nos les teves experiències. Moltes gràcies. Fem una pausa, notícies de les 11 i la tertúlia. Fins ara.